sí, estem dins del marc de la Setmana Catalana de l'Esport i estem dins de la segona edició i aquí ens trobem a les instal·lacions de l'11 amb dos magnífics convidats, amb la selecció de Brasil per un costat i amb la selecció espanyola per l'altre. Bé, dintre de la modalitat esportiva de futbol 5v1, les tres característiques que podríem parlar és que són jugadors que van amb els ulls completament tapats, tenim tot el perímetre de la pista tapat amb valles i el porter té una àrea de reacció molt més petita. I diguéssim que la primera adaptació és que la pilota té pilota de cascavell. Si no ho has vist mai, jo sempre recomano que ho vegin perquè hi ha coses molt característiques i molt vistoses. La pilota de cascavell, la comunicació, el com parlen, el com es comuniquen entre ells, les tàctiques verbals, les jugades a pilota parada que són molt interessants, els penaltis, les bandes, etc. Jo recomano que tothom animi o s'informi de què és la categoria B1 perquè segur que no se repartirà. Forma part del programa olímpic completament. De fet, els convidats, les seleccions de Brasil i les seleccions d'Espanya han participat o participen en cicle olímpic i és un dels esports més famosos o més vistosos o amb més renom que té en aquest moment el panorama paralímpic, per així dir-ho. Sobretot estem en una etapa de formació, de preparació, de fer difusió per intentar presentar les millors seleccions catalanes possibles a tots els tornejos que organitzem i a tots els tornejos que tinguem la sort de poder representar a Catalunya arreu del panorama europeu o mundial. És complex, el nostre mercat, per desgràcia, és més reduït, però amb ajuda de l'11, dels CRES, de la federació, dels clubs, dels departaments, intentem aconseguir els màxims jugadors possibles o, en el tema de base, intentem formar-los des de zero perquè alguna vegada puguin arribar al primer equip, en aquest cas de selecció catalana.